Per esdevenir milionari, primer de tot, no s'ha de treballar. És ben sabut que treballar no és bo per la salut i, a més, et fa estar de mala llet. Per cert, viure de les aficions no compta com a treball. Com que no s'ha de treballar? Jo sóc un home que m'he fet a mi mateix. A tu mateix t'has fet? Val, i la fortuna dels teus parents no compta? Per esdevenir milionari s'ha de tenir una bona fortuna darrere, de generacions anteriors. També pot un muntar una empresa per fer-se cap i amargar els empleats. Hi ha caps insuportables, hi ha caps mig suportables i hi ha caps poc suportables. Els caps comprensius viuen al país dels unicornis. Per esdevenir milionari cal a vegades ser una mica avar i prioritzar de totes la lluentor del diner per davant dels sentiments de les persones.